Estem fent una col·laboració amb el Banc de Sang i fent de voluntaris i hem treballat molt per fer el logotip i la pancarta. Avui ha arribat el dia de la donació i estem buscant voluntaris perquè donin sang. Farà uns mesos vaig anar a l'escola Jeroni de Moragues a explicar als alumnes d'IFE i de Transició a la Vida Adulta en què consistia el Banc de Sang. I ara és la segona part d'aquest projecte, que és el dia en què el Banc de Sang els obre les portes i els acull aquí perquè vinguin a organitzar la seva pròpia campanya de donació. I és un dia molt especial, ja que molts d'ells i elles potser no poden donar, però tenen una tasca molt important, que és fer d'altaveu de les necessitats del Banc de Sang i Teixits i ajudar-nos a trobar donants. Així que avui és un dia molt especial i demà també ho serà, ja que demà continua aquesta iniciativa i esperem que tant avui com demà s'acostin moltes persones a donar sang. Nosaltres des de l'escola som els alumnes de Transició a la Vida Adulta i d'IFE. Fa molts anys que col·laborem amb el Banc de Sang i és una activitat molt interessant en la qual els alumnes preparen aquesta activitat, aquesta col·laboració durant molt temps, perquè ells són els que creen el logotip, l'eslògan, fan el cartell per anunciar l'activitat que s'està fent, creen un detall per donar als donants i és una activitat molt profitosa. Doncs els beneficis per l'alumnat en són molts, els previs, sobretot els que es treballen a l'escola. La part important és que també coneixen el Banc de Sang i quines són les seves funcions. I ja per finalitzar l'activitat és el dia d'avui en què ells són els protagonistes d'aquest voluntariat i que formen part activa de la societat en què vivim. Avui fem una col·laboració al Banc de Sang i fem de voluntaris. I és el segon any que la faig. I m'agrada molt perquè puc parlar amb la gent i ajudar a salvar vides. Mira.